La Pobla ha comptat amb diferents cinemes i locals habilitats per a la projecció de films al llarg d'aquest segle. Les sales més significatives van ser el Teatre Principal, o Can Lleixa, que estava al carrer Muntanya número 15, el Teatre Coliseu, Can Pelut, ubicat al carrer Salto número 2, i l'emblemàtic Cine Monte Carlo, que estava al carrer Capità Pere número 14. Aquest es va inaugurar el 28 de novembre de 1957. Aquest mateix dia es va produir un incendi. Per sort, no hi va haver ferits i al cap de 8 dies es va poder tornar a posar en funcionament i va poder començar la seva carrera d'èxits. Actualment, el cinema Coliseum Can Pelut s'ha convertit en una autoescola anomenada Celià. Es va inaugurar en 1970. Quan es va saber per primera vegada que hi hauria un cinema, els joves i la gent de més edat començava a parlar de que hi hauria una pantalla d'una grandària com mai no s'hauria vist a Mallorca. També parlaven de descens d'altaveus que produirien uns sobtats impactes de so, produint uns efectes sonors no sentits en tota la història del cinema.